El juliol de 1936, el poble treballador no només va derrotar el feixisme, va prendre el poder. El 17 de juliol de 1936 comença el cop d'estat feixista. 2 dies després, el 19 de juliol, els militars revoltats intenten ocupar Barcelona. Però són derrotats als carrers, principalment per milers d'obrers armats de la CNT-FAI, però també per militants del POUM, del PSUC, de la UGT, d'Esquerra Republicana de Catalunya, d'Estat Català i per les forces d'ordre públic que es mantenen fidels a la República. La victòria no només derrota el cop militar, obre la porta a una de les revolucions socials més profundes de la història d'Europa. L'endemà, el 20 de juliol, el president Lluís Companys rep al Palau de la Generalitat els dirigents de la CNT-FAI. Segons el testimoni de Joan García Oliver, Companys reconeix que, després de derrotar el cop militar, les organitzacions obreres, amb la CNT al capdavant, són la força decisiva als carrers de Catalunya. En aquella reunió, la CNT i la Generalitat acorden mantenir una aliança antifeixista i coordinar conjuntament la guerra i la revolució. Així neix, el 21 de juliol de 1936, el Comitè Central de Milícies Antifeixistes. No era un parlament, no era un govern convencional, era l'organisme que coordinava la guerra contra el feixisme i bona part de la revolució. Hi participaven la CNT, la FAI, el POUM, el PSUC, la UGT, Esquerra Republicana de Catalunya, Estat Català, Acció Catalana Republicana, la Unió de Rabassaires. La CNT hi tenia el paper predominant, però la revolució va ser una obra col·lectiva de múltiples organitzacions obreres, republicanes i catalanistes. Mentrestant, arreu de Catalunya apareixien centenars de comitès revolucionaris. Als barris, als pobles, a les fàbriques, als ports, aquests comitès assumeixen funcions que fins aleshores exercien les institucions. Organitzen la distribució d'aliments, la seguretat, els transports, els hospitals, els serveis municipals, el suport al front. Moltes decisions es prenen en assemblees. Els delegats són escollits pels mateixos treballadors o pels veïns i veïnes. Moltes decisions es prenen en assemblees. Els delegats són escollits pels mateixos treballadors o pels veïns. Per primera vegada, bona part del país és gestionada des de baix. I mentre a la rereguarda s'organitzen, milers de voluntaris marxen a combatre el feixisme. Neixen les milícies antifeixistes. Entre les més conegudes hi ha la columna d'Urruti i la columna Escasso, impulsades per la CNT-FAI, la columna Lenin organitzada pel POUM, les columnes del PSUC i la UGT, i unitats on també participen militants d'Esquerra Republicana de Catalunya i d'Estat Català. No funcionen com un exèrcit convencional. En moltes d'elles, els comandaments són escollits pels mateixos milicians i les decisions importants es debaten col·lectivament. Durant uns mesos, Catalunya viu una experiència gairebé única. Obrers, pagesos, sindicalistes, anarquistes, comunistes, independentistes, republicans, tots units per derrotar el feixisme mentre intenten construir una societat nova, una revolució amb contradiccions, tensions i límits. Però també una de les experiències d'autogestió obrera més importants de la història contemporània d'Europa. Llavors, ens van ensenyar que el feixisme no només es derrotava amb armes, que també es